Eva Molina, creadora i fundadora de la companyia La Formigueta Curiosa. Crea la teva història és un taller familiar on participen tant els infants com els adults. L'objectiu principal és reforçar el vincle familiar i també es fomenta la lectura i l'expressió oral mitjançant la creació d'històries o contes. Però com? Exactament en què consisteix aquest taller? Bé, doncs es cobreix el terra en paper de diari i passa per 4 fases, les quals les 2 primeres són més dinàmiques i dirigides. En la primera fase s'inicia entrant en contacte amb el paper. Aquí és un treball més personal, individual, ja que es pren consciència del cos, de les sensacions, dels sentits. I entrem en la segona fase, el qual és el joc. El joc on tots els participants interactuen entre ells i amb el diari. Es fan 2 grups, els quals s'hauran de repartir tot el paper amb jocs participatius i competitius, i una vegada ja tinguin tot el paper que necessiten, iniciem la tercera fase, que és la creació de quelcom, ja sigui un personatge, un ésser, un animal, el que la imaginació els dugui. I una vegada ja han creat la seva obra, li donaran vida. Com? Entren en la quarta fase. En aquesta fase donaran vida a aquesta creació mitjançant escrivint una història o un conte. Una vegada l'hagin finalitzat, cada grup farà la presentació del personatge i llegirà a l'altre grup aquest conte que hagin escrit. Es tanca el taller fent una rotllana expressant les sensacions i les experiències que hagin tingut al llarg del taller. Crea la teva història és un taller dinàmic i divertit, on la imaginació i la creativitat són els protagonistes. És un taller on es crea un ambient familiar molt bonic, ja que es comparteixen moltíssimes coses, ja no només les sensacions i emocions, sinó també idees, opinions, i dona l'oportunitat de poder plasmar el nostre món intern, ja que ajuda a canalitzar totes aquestes sensacions que puguem estar visquent, totes aquestes vivències del nostre dia a dia, ja sigui en l'àmbit social, familiar, laboral, escolar, perquè totes aquestes preocupacions, sensacions, alegries, quedaran reflexades en aquesta història i en el personatge o el que hagin creat. Per tant, és un moment únic i irrepetible. Així que us convido a que vingueu, a que ho experimenteu i ho visqueu per vosaltres mateixos, perquè és un taller i un moment meravellós i us ho passareu genial.